Aquesta setmana a Bloc TDI ens preguntem què és el que t'agrada fer quan ve la primavera. Alguns blocaires ens donen idees en els seus blogs i nosaltres et fem propostes com ara anar a escoltar en directe als Moriarty o a les 2 Dancing Days, veure l'exposició de fotografia Mirades, organitzada per l'Associació d'Amics de la Fotografia de Torroella de Montgrí, participar al Festival Rec de Cinema de Tarragona, gaudir de l'art al carrer a Girona amb l'Inundar 2009 o anar al cinema per veure el darrer film de Doris Dorry, Cerezos en Flor. Què, ens acompanyes? El passat 3 de maig es va celebrar arreu del planeta el Dia Internacional per la Llibertat de Premsa. Es tracta d'una diada promoguda per la UNESCO a favor del diàleg, l'enteniment mutu i la reconciliació, que busca promoure la reflexió al voltant de la influència que els mitjans de comunicació exerceixen sobre el nostre pensament i les nostres accions. El Dia per la Llibertat de Premsa s'acull a l'article 19 de la Declaració dels Drets Humans, que ens diu que tot individu té dret a la llibertat d'opinió i d'expressió i que aquest dret inclou no ser molestat a causa de les seves opinions i que tota persona pot investigar, rebre i difondre informacions i opinions arreu del món per qualsevol mitjà d'expressió. En un panorama on cada any moren 80 periodistes i fotògrafs i més d'un centenar estan a la presó per exercir el seu dret, aquesta diada cobra més sentit que mai. A Bloc TDI hem volgut celebrar-la ensenyant les fotografies que conformen la selecció del World Press Photo d'aquest any. El World Press Photo és una organització sense ànim de lucre que posa en contacte professionals del fotoperiodisme i que els ajuda a exhibir els seus treballs. Una de les seves activitats més conegudes és el concurs anual de fotografia en el que es premien els treballs fotoperiodístics més rellevants de l'any, tenint en compte criteris informatius i de compromís. Al llarg del programa anirem coneixent les fotografies guanyadores de la darrera edició. Primer premi a la categoria de qüestions contemporànies, conjunt de fotografies realitzades pel mexicà Carlos Cazalls per Corbis. Un home dorm embolicat amb una manta, contra el fred que fa a fora de l'elitista club d'hoquei de São Paulo. Més de 10.000 persones de la metròpoli brasilera de São Paulo són sense sostre. Les autoritats mantenen 35 refugis per a que puguin passar la nit, amb una capacitat total per a 8.000 persones, però la majoria dels que dormen als carrers es resisteixen a les normes i a les convencions socials que s'han de seguir als refugis del govern. Hope to feel us stronger, to write another song now, baby. You think I am your old friend, and make me proposition. Els Cat People són una formació de Barcelona que té les coses clares. Guanyadors de la segona millor maqueta de l'any segons Mondo Sonoro, van gravar el seu primer disc l'any 2006 i ara presenten el segon. Es titula What's the Time, Mr. Wolf, i ells ja ho avisen a la web. És l'hora, estem llestos, que ve el llop. Dissabte 9 de maig actuaran a la Sala 0 de Tarragona, el 19 de juny a la Sala El Corral de Sitges, el 3 de juliol al Festival Música en Viu de Granollers i a partir del juliol estaran a tots els festivals d'estiu, Benicàssim, Contemporània i Sonorama. Si vols conèixer-los abans que comenci la calor, no et pots perdre la cita d'aquest dissabte.
Primer premi a la categoria de natura, conjunt de fotografies realitzades per Steve Winter per a National Geographic. Secret, solitari i ben camuflat entre les roques mig cobertes de neu del seu hàbitat muntanyós, els lleopards de les neus són una de les criatures més exclusives de la Terra. Fotografiat utilitzant una càmera operada remotament, un lleopard de les neus camina en una muntanya del Parc Nacional de Hemis, a la regió Ladakh de l'Himàlaia, Índia.